plujós en un carrer londinenc i una llarga espera, no sé si entrarem. Molta gent plena d'il·lusió, un intens brugir a Marilyn Monroe. Per fi avancem cap al món promès, fent-nos fotos entre desenes de candidats buscats que s'han de fer de rostres immortals. Madame Tussauds ens obre les portes del taller. Són davant de rostres glaçats, agents i prínceps ben mudats, actrius i científics envellutats. A baix ens esperen tots els horrors. Avancem cap al món promès, fent-nos fotos entre desenes de candidats buscats que s'han de fer de rostres immortals. Madame Tussauds ens obre les portes del taller. Són davant de rostres glaçats, agents i prínceps ben mudats, artistes i científics envellutats. A baix ens esperen tots els horrors.